Hola, soc Dani Martínez, això és Danimàtiques. La meva pàgina web és danimartinez.eu. Aquí podreu veure els enllaços als meus canals de YouTube i també diferent material que aniré penjant. Explico matemàtiques, de vegades de forma vivencial i de vegades de forma més tradicional. I avui veurem el criteri de divisibilitat per 6, és a dir, com saber si un número és múltiple de 6. Tenim un parell de vídeos anteriors, un us explica el criteri de divisibilitat per 2 i l'altre és el criteri de divisibilitat per 3, que el necessiteu per saber quan un número és múltiple de 6 o no. Ho farem amb un exemple i us explicaré també una miqueta el que ja havia explicat en aquests vídeos. Posem un número, el 7.376, per exemple, 7.376, i anem a veure si aquest número és divisible per 6 o no. Per saber si un número és divisible per 6 o no, ha de complir dues condicions a la vegada. Una és que ha de ser múltiple de 3. I l'altre és que ha de ser múltiple de 2. Comencem pel 2 i després mirarem que sigui múltiple de 3. És a dir, perquè un número sigui múltiple de 6, ha de ser a la vegada múltiple de 2 i múltiple de 3. Que sigui múltiple de 2 equival a dir que és parell. Per saber si un nombre és parell només hem de mirar si acaba amb 0, amb 2, amb 4, amb 6 o amb 8. En aquest cas acaba amb 6, per tant aquest nombre és múltiple de 2. Aquesta ja la tenim. Només mirant si és parell ja sabem si és múltiple de 2. I ara necessitem comprovar que sigui múltiple de 3. Per saber que sigui múltiple de 3, agafem totes les seves xifres i les sumem. O sigui, fem 7 més 3 més 7 més 6. Tenim el 7.376 i sumem totes les seves xifres. A veure, 7 més 3 són 10, més 7 són 17 i més 6 són 23. Doncs aquest nombre d'aquí no és múltiple de 3. Com que no és múltiple de 3, no és múltiple de 6, per tant podem dir que aquest número d'aquí dalt no és múltiple de 6. Anem a fer una cosa, anem a fer-lo acabar amb 4. Anem a plantejar-nos aquest altre número, el 7.374. Mireu, ara anem a veure si aquest número és múltiple de 2 i si és múltiple de 3. Múltiple de 2 sí que ho és, perquè acaba amb 4. El 4 és un nombre parell, per tant tot aquest nombre és parell i per tant és múltiple de 2. Anem a comprovar ara que sigui múltiple de 3. Agafem les seves xifres, 7.374, i les sumem. 7 més 3 són 10, més 7 són 17, més 4 són 21. El 21 sí que és un número de la taula del 3, sí que és múltiple de 3, perquè 7 per 3 són 21. Per tant, aquest número és múltiple de 3, per tant, aquest número és múltiple de 3. Ja tindríem les dues condicions. Una cosa, si el resultat que us dona quan feu una suma per saber si un número és múltiple de 3 no us en recordeu si és de la taula del 3 o no, podeu tornar a sumar les seves xifres. Podeu fer 2 més 1, que dona 3. Com que aquest número és múltiple de 3, aquest número és múltiple de 3 i per tant aquest número és múltiple de 3. Nosaltres hem comprovat que aquest número és múltiple de 2 i de 3 i per tant podem afirmar que és múltiple de 6. En resum, per saber si un número és múltiple de 6, necessites comprovar que sigui múltiple de 2 i que sigui múltiple de 3. Per comprovar que sigui múltiple de 2, necessites saber si el nombre és parell. I per comprovar si és múltiple de 3, necessites sumar totes les seves xifres i si et dona el número de la taula del 3, doncs és múltiple de 3. D'aquesta manera, si un número és múltiple de 2 i de 3, és múltiple de 6. I si no, no ho és. Si és múltiple vol dir que la divisió entre 6 donarà exacta, no et quedarà cap resta per repartir. Si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te, comparteix-lo i clica a la campaneta. Moltes gràcies.